Hola, benvingudes de nou. Em dic Sophie i això és Learn to Learn. Aquest és el tercer vídeo en el que parlo sobre suma de fraccions. Et deixo a la descripció els enllaços dels altres dos per si et ve de gust fer-hi una ullada. Dit això, comencem! En el vídeo d'avui parlaré sobre el mínim comú múltiple i per què necessito el mínim comú múltiple si jo vull aprendre a sumar fraccions. Bé, amb uns quants exemples descobriràs per què. Comencem per aquest, el qual ja vaig proposar fa uns quants vídeos. Segurament et deu sonar i ara començarem a resoldre'l. Cal recordar que per sumar fraccions necessitem tenir denominadors iguals. I només podem arribar a aquest denominador comú multiplicant, és a dir, el 3 el multiplicarem per algun nombre i el 4 el multiplicarem per algun altre nombre i aconseguirem arribar al mateix resultat. T'avanço que aquest denominador comú és el 12 i comencem a preguntar-nos el que ens hem de preguntar sempre que sumem fraccions. Què li he fet al 3 perquè es converteixi en 12? L'he multiplicat per 4 i li faré el mateix a l'1 que té a sobre. 1 per 4, 4. I què li he fet al 4 perquè es converteixi en un 12? L'he multiplicat per 3 i li faré el mateix al 2 de dalt. 2 per 3 són 6. Això ho fem per treballar amb fraccions equivalents. Ho vaig explicar la setmana passada. Ara, per acabar la suma, únicament sumem numeradors, 4 més 6 són 10 i el denominador el mantenim. Fem neteja de pissarra i veurem un altre exemple que ens permetrà descobrir per què necessitem realment el mínim comú múltiple. El resoldrem de dues maneres diferents i no pateixis que al final entendràs per què. El denominador comú que utilitzarem en la resolució superior serà el 24. L'he tret de multiplicar 4 per 6, perquè així sé que el 4 l'he de multiplicar per 6 per arribar a 24 i li faré el mateix al 3 a dalt, 3 per 6 són 18, i el 6 l'he de multiplicar per 4, l'altre denominador, i li faré el mateix al 5, el multiplico per 4. 24 és un múltiple de 4 i 6, i com que és múltiple tant de 4 com de 6, diem que és un múltiple comú, o dit al revés, comú múltiple. Anem trobant paraules que ens sonen del títol. Hem sumat numeradors, 18 més 20 són 38 i hem mantingut el denominador, 38 24ens. Meravellós! Però com et quedes si et dic que hi ha un comú múltiple més petit que 24 per 4 i 6? Doncs sí, aquest és el 12. I tornem a fer-nos les preguntes de sempre. Què li he fet al 4 per arribar a 12? L'he multiplicat per 3. Multiplico el 3 de dalt per 3 també. 3 per 3 són 9. I què li he fet al 6 per arribar a 12? L'he multiplicat per 2 i és el mateix que li faré al 5. Multiplicar-lo per 2 que ens dona 10. Sumem numeradors, 9 més 10 són 19 i tenim 19 dotzens. Ui, mateixa suma de fraccions però diferents resultats? No, és el mateix resultat. Però 38 24ens no és la fracció irreductible. Podríem factoritzar el numerador i el denominador i ens adonaríem que tenim dos dosos per simplificar. Bé, hem descobert que 12 i 24 són comuns múltiples de 4 i 6. Però a nosaltres el que ens interessarà sempre és el més petit, perquè és aquell que ens permet treballar amb nombres més petits, el qual disminueix les nostres possibilitats d'equivocar-nos i, a més, el resultat final directament el tindrem amb la fracció irreductible, en la immensa majoria de casos. En la resolució superior hem arribat a una fracció bastant més gran que havíem de reduir. És a dir, hi havia sobreinformació. Podíem expressar-ho d'una manera més simple. Com calculem aquest mínim comú múltiple? És la pregunta que queda per resoldre. Neteja de pissarra i anem-hi. Escrivim els dos denominadors i trobarem el mínim comú múltiple amb la següent frase. Comuns i no comuns elevats al màxim exponent. Aquesta frase és importantíssima i l'has de recordar. Comencem a factoritzar amb nombres primers, com ja vaig explicar en el vídeo de la setmana passada. Comencem pel més petit, el 2, i anem a provar.
4 puc dividir entre 2 i em dona 2. Molt bé. Tornem a provar amb el 2 perquè és possible fer una altra vegada una divisió entre 2. 2 puc dividir-lo entre 2 i em donarà 1. Quan tinc un 1 a la columna esquerra vol dir que ja he acabat. 2 per 2 és 2 al quadrat i ja tenim el 4 factoritzat. Passem a factoritzar el 6 i, com ja t'he explicat, comencem amb el 2. 6 entre 2 són 3. Meravellós. Ara no podem tornar a provar amb el 2 perquè no sóc capaç de dividir el 3 entre 2 i que em doni un nombre enter. Passem al següent nombre primer, més petit, que és el 3. 3 entre 3 ens dona 1. Tenim un 1 a la columna esquerra, per tant hem acabat. El 6 factoritzat és 2 per 3. Comuns i no comuns es refereix als factors que hem trobat. Els factors són els nombres que s'estan multiplicant. En aquest cas, per al 4 i el 6, els factors que es multipliquen entre ells per arribar a aquests dos nombres són el 2 i el 3. El 2 és un factor comú i el 3 no és comú, perquè només el tenim en el 6, en el 4 no hi és. Però com que hem d'agafar tant els comuns com els no comuns, tal com diu la frase, agafem el 2 i el 3, que s'estarà multiplicant. 2 per 3 són 6. Però 6 no és el mínim comú múltiple que hem trobat. Sabem que és 12. Com arribem al 12? Amb el final de la frase, elevats al màxim exponent. El 2 ens el trobem elevat al quadrat, com a molt. També ens el trobem elevat a la 1, o a res, que és el mateix. I el 3 ens el trobem només elevat a la 1, o a res, que és el mateix. Per tant, com que ens diu que els hem d'elevar al màxim exponent, el 2 l'elevarem al quadrat. I el mínim comú múltiple serà 2 al quadrat per 3. 2 al quadrat és 4 i 4 per 3 són 12. Hem calculat el mínim comú múltiple. Per fi! Ja he acabat. No tinc res més a dir. Si t'ha agradat el vídeo, com sempre, deixa un pols en l'aire i subscriu-te al canal. Faig l'última neteja de pissarra i plantejo la pregunta final del vídeo. 10 dotzens és la solució a la que hem arribat en la primera fracció del vídeo. Però no és una fracció irreductible, perquè ho podem factoritzar com a 2 per 5 entre 2 per 6. I podríem simplificar un 2 al numerador i un 2 al denominador, i ens quedaria 5 sisens. I la meva pregunta és, com és que no he arribat a la fracció irreductible? Què ha passat? Vol dir que no he trobat el mínim comú múltiple? O és que tenia alguna fracció que no era irreductible? Quin error he comès? Bé, de fet no és un error, però és una simplificació que no he fet que m'ha fet treballar amb nombres més grans del necessari. T'animo a que em deixis la resposta als comentaris, aquí sota. T'estic esperant. Moltes gràcies per arribar fins al final. Fins la propera. Adeu!